Cruel derrota del Club Futbol Sala Monells 99 contra el Sant Julià per 6-7. Després de tenir el partit a les seves mans, l'equip de Chema Redondo es va desfer i va veure com, una altra vegada, aquest equip li remuntava. Bueno, en la media partida lo estaban comentando, creo que ya era una cosa bastante mental. Cuando estábamos en el, cuando fuimos a jugar a Sant Julià, íbamos ganando 1-5 y íbamos perdiendo 6-5. Hoy, ganando 6-2, hemos vuelto a perder 6-7. Y parece ser que el año pasado la misma situación. Ellos tenían claro que con nosotros pueden llegar al final, que nos van a ganar, y nosotros tenemos claro que jugando, bueno, parece ser que la mentalidad, en la media parte se escuchaba en el vestuario, que la gente lo recordaba. Recordaba mucho que Sant Julià siempre nos gana a última hora. Després d'uns minuts de tanteig, els molinencs van començar el partit amb bon peu. Rubén García feia una gran passada en profunditat que aprofitava Sergi Areny per fer el primer gol. Després d'assistir, García marcaria el segon gol pel Molins 99. Els locals volien confirmar que superaven la mala dinàmica definitivament després de la victòria de la setmana passada. En només un minut, els dos equips van fer un gol. Primer el Sant Julià s'estrenava gràcies a Brian Pinto i immediatament després, Ivan Rodríguez responia i feia el 3-1. Tornava a posar distàncies al Molins 99 amb un altre gol de Sergi Areny. Era el 4-1. Abans d'arribar a la mitja part, Rubén García, que estava fent un gran partit, es lesionava després d'una entrada criminal que l'àrbitre no va sancionar ni amb targeta groga. No tornaria a jugar en tot el partit. Hemos perdido a Rubo, que es lo peor que de hoy. Perder el partido son 3 puntos, pero el tema de Rubén es un tema personal más complicado y que hemos llegado sin fuerza al final. Jugadores del estilo de Rubén, que nos aportan mucho a la hora de que el equipo contrario no pueda jugar, pues nos faltaba quizás alguno más. La segona part començava amb el 4-2 del Sant Julià, obra d'Eliseu Ribalta. Reaccionaria bé el Molins, amb un gol brillant de Ramon Correa després d'una jugada d'estratègia. Adrià Gutiérrez posava la distància en 4 gols a favor del Molins. Amb 6-2 i bon joc, semblava que l'equip aconseguiria la victòria. I a partir d'aquí, el Molins 99 va desaparèixer del partit i el Sant Julià es va créixer. Primer, amb un gol de Nuno Díaz. Redondo va optar per jugar de 5 per conservar la pilota i evitar els atacs del rival. La jugada no va sortir bé i després d'una pèrdua, Díaz va fer el 6-4. Al Molins li van venir els records d'altres remuntades anteriors i va jugar amb por. El Sant Julià, que s'ho valora, va llançar-se a l'atac. Primer, va fer el 6-5. I en l'últim minut, de doble penal després d'una falta dubtosa, empatava el partit. A segons del final, els visitants farien el gol de la victòria. Un tema també de tipus de jugadors. És un tipus de jugadors que tenen més, són més agressius, apreten més el balón i quan te falta un o dos, pues se nota perquè si el balón està apretat, pues aquí tot el món fa el que quiere. Gran decepció final a la Sínia. El Molins ocupa ara la posició número 10 a la classificació de tercera nacional.